Els membres del Jo també hi era faran ara una marxa pacífica, però a banda, durant tots aquests dies en diferents estants hi haurà guardioles com aquesta per recaptar fons per pagar la multa. La marxa del col·lectiu Jo també hi era ha arrencat a la plaça Antonieta Fontova i s'ha aturat davant l'estant del PP català. Allà el grup ha fet una performance per protestar contra la sentència i solidaritzar-se amb els 8 multats. Durant tots els dies de fira hi haurà una recollida de fons per pagar la sanció a través de guardioles situades en diversos estants. L'acte ha cridat l'atenció de la gent que passejava per la fira, alguns dels quals han arrencat en aplaudiments. Els membres del PP, primer sorpresos, han observat l'acte amb normalitat. La performance s'ha allargat durant gairebé una hora, esperant que coincidís amb la visita d'Artur Mas a la fira. El proper 31 de maig, a les 11 del matí, el col·lectiu repintarà el mural, coincidint amb la marxa pels drets socials al Vallès Oriental.